Sí, molt content, primer de tot, molt content sobretot per la victòria de l'equip. Són 3 punts molt valiosos que ens feien molta falta i d'aquests que agraden, no? Com tu dius, al minut 90 i sobretot fent jo el gol. Molt content i bueno, la suplència és, com tu dius, coses del futbol. I crec que, bueno, si Òscar ho ha decidit així ha sigut per alguna cosa i aquí tenim els fruits, no? Golet, més 3 punts, que és l'important i cap endavant. Jo crec que és el missatge que també dona Òscar sempre. Nosaltres confiem al 100% en tothom, estem tothom molt unit i avui s'ha vist al camp, hem competit fins al final, no hem deixat de creure en ningú moment i és una victòria molt important, com tu dius, reforça moltíssim i ja et dic, molta alegria al vestidor, molta alegria de tothom i res, a seguir sumant, ara nova setmana, a entrenar i a pensar en el pròxim partit. Sí, com he dit, és una victòria molt important que reforça sobretot tot l'equip, que segur que dona moltíssimes més ganes de seguir treballant i encara millor del que estem fent, que estem tothom al 100% i donant el millor de cadascun i res, a seguir entrenar molt dur, sempre amb la meva filosofia, sempre ho he dit, entrenar molt dur, entrenar com si fos l'últim l'entreno i a preparar el pròxim partit per sumar. No seria d'esto baixar-nos per sumar un punt, anem a pels 3 punts i a guanyar, vaja. Sí, o sigui, sempre ho he dit que ficar els gols és molt important, però jo estic molt content personal, òbviament, perquè a més tenia moltíssimes ganes, ja ho vaig dir, de marcar la nova Creu Alta. Com ha sigut tot ha sigut molt màgic, molt bonic, però al final hem de treure mèrits del treball de tot l'equip. O sigui, jo al final fico el gol, però és una jugada aïllada per tot l'equip, una centrada molt bona de Chino, jo al final la fico, però ja et dic, l'important és que tothom anem cap al mateix objectiu, que ho estem fent i res, a seguir treballant. Sí, més que jugar-se la Copa, jo crec que, ja ho hem dit molts cops, aquesta categoria és molt justa i es decideix sempre per detalls. Ja ho hem viscut avui, gol al 90, que sumem 3 punts importantíssims i anirem a Salamanca a sumar 3 punts, ja sigui al minut 1 com si és al 90 com avui. Sí, com tu dius, o sigui, és molt important sumar els 3 punts, ja t'ho he dit, treballarem tota la setmana per fer-ho, òbviament, però també crec que si, per exemple, anem a Salamanca i no es dona el resultat, com he dit, és futbol, pot passar i no crec que ens haguem de posar nerviosos, hem d'estar tranquils, confiar en la gent perquè treballa diàriament i res. Seguir confiant i com avui, per exemple, si seguim, acabaré arribant i els resultats arriben.